Moltes gràcies, abans de res, a la Direcció de Tecnologia de la Diputació per convidar-me a fer aquesta breu exposició sobre aquests nous serveis que estem posant en marxa des del Gabinet d'Innovació Digital amb un projecte transversal dins de l'organització amb el que col·labora també la pròpia Direcció General de la Direcció de Tecnologia com l'Oficina Patrimoni Cultural. Ara us explicaré una mica el perquè d'aquesta visió transversal. I el que us vull comentar són els serveis aquests que hem anomenat Setdiva, de suport a la transformació digital dels ajuntaments, i que en el context en el que ens trobem, ara ho comentàvem, doncs passen a ser com la part hard, diguem-ne, del rol de l'administració en el que és l'Smart City. Les administracions regulen, les administracions presten serveis, les administracions fomenten, etc. Però al final gestionen processos. I aquesta gestió de processos en el marc del que són els expedients administratius és el que m'estava referint, que és la part, diguem-ne, més hard del concepte del funcionament de les administracions públiques. Un suport que es du a terme des d'una perspectiva de l'obligatorietat. És a dir, aquí estem en una fira on hi ha moltes oportunitats per la millora de la prestació de serveis, però el que sí és cert és que pel que fa als procediments administratius estem en un marc en què hem passat d'una certa voluntarietat, tot i que en la llei 11/2007 d'accés dels ciutadans als serveis electrònics doncs ja hi havia una sèrie d'obligacions, doncs al final hi havia unes disposicions que permetien escapolir-se'n d'alguna manera d'aquest concepte d'obligatorietat. El cas és que amb la llei de procediment i la llei de règim jurídic del sector públic, avui el procediment és electrònic i els documents, els expedients, les relacions amb els ciutadans, particularment a un conjunt de ciutadans o de ciutadania, que podem dir els subjectes obligats, que són les empreses, que són el col·lectiu dels professionals col·legiats, etc. Aquí la relació en aquest moment és exclusivament digital. D'aquí que des de la Diputació tenim present que la llei de l'Arsal del 2013 va atribuir a les Diputacions Provincials una competència pròpia en relació a la prestació de serveis d'administració electrònica per als municipis de fins a 20.000 habitants, hagi dissenyat una estratègia per tal de donar resposta a aquesta necessitat lligada a l'obligatorietat que abans comentava. I quin és el context en el que ens trobem? El que seria l'àmbit de la Diputació de Barcelona, aquí el teniu una mica esquematitzat, i comparativament també en relació a Catalunya. Estem parlant doncs d'un gran nombre de municipis que no arriben a 5.000 habitants i a 20.000 habitants. Podríem dir que només un 15% superen la frontera dels 20.000 habitants, dels municipis de la província de Barcelona, i gairebé el 60% no arriben a 5.000 habitants. Això són unes xifres amb certa similitud del conjunt de Catalunya, potser no tan accentuades. Aquí m'heu de disculpar perquè aquestes són unes dates, com indica, del juny del 2007. Som 947 municipis en aquest moment, perquè per sentència del Tribunal Constitucional l'Ajuntament de Medinyà va quedar dissolt. Bé, quina és la situació, com deia, de dades, diguem-ne, poblacionals? Tenim 181 ajuntaments de menys de 5.000 habitants, particularment un 30% que no arriben ni a 1.000 habitants. Tenim parlant de 311, de 94 sobre 311 que no arriben als 1.000 habitants. I després 85 municipis que estan entre l'interval entre 5.000 i 20.000 habitants. Això marca molt l'estratègia que s'ha dissenyat des de la Diputació, en què s'ha posat justament la frontera aquí, entre els 5.000 i els de més de 5.000, i en aquest cas consells comarcals, que s'hi han afegit en aquest tram de població, per tal de dividir d'alguna manera com s'aborda aquest suport. En relació als municipis més grans dins d'aquest tram de població, el suport és un suport econòmic per al desplegament de les seves pròpies eines d'administració digital, i que té en compte que fins al moment aquests ajuntaments doncs ja havien anat avançant i que per tant tenien una inversió realitzada i un procés de digitalització en major o menor mesura,
però que ja tenia un cert desenvolupament, i pels ajuntaments de fins a 5.000 habitants el que es planteja és la creació d'un conjunt de serveis en el que s'oferirien cap a aquests ajuntaments. A l'hora de definir aquests serveis, el que vam tenir molt present és que havien de ser uns serveis estàndard que des de la Diputació s'oferissin aquests centenars llarg de molt llarg, 181 municipis, i que havíem d'adoptar una metodologia estandarditzada que ens permetés mantenir aquesta relació i que no anés en funció de cadascun d'ells. I a l'hora de plantejar aquesta metodologia, ens plantejàvem, i era forçós plantejar-nos, si havíem de seguir treballant igual que ho fèiem en paper, però fent servir eines tecnològiques. Això està passant a moltes organitzacions, de que, bueno, a través de la xarxa interna, doncs els documents van circulant i el mateix document acaba estant en múltiples llocs. Per què? Perquè en el món paper, qui participava en un expedient acabava tenint una còpia o total o parcial del conjunt de l'expedient, encara que només fos a base de fotocòpies, perquè era el que necessitava per emetre el seu informe. Clar, aquests paradigmes del món paper, en el moment que fem el salt a l'administració digital, els hem de trencar, hem de canviar la manera de treballar. I tenim l'oportunitat de millorar la gestió que en fem en base a l'utilització de la tecnologia, perquè una bona utilització de la tecnologia ens permetrà abordar aquest canvi. Per tant, un dels elements que vam plantejar-nos és que no treballem o no dissenyem els serveis focalitzats a donar compliment a la llei, sinó que el compliment a la llei el donarem com a conseqüència d'una sèrie de canvis que introduïm i de l'utilització de la tecnologia. No ens focalitzem a cobrir l'aspecte legal que ens podria estar situant en un esquema més de ho fem igual que ho fèiem i ho fem digital i en realitat també estem complint la llei. No, anem a fer un canvi, anem a transformar com funcionem i de pas acabarem complint la llei. Aquest era el plantejament que fèiem. I aquí he indicat tres elements que quan parles amb els ajuntaments i parles amb els ajuntaments petits, els que, com us comentava, va destinat especialment al servei, ens trobem. No? Quins reptes té la gestió quotidiana d'un ajuntament petit i jo diria que gran també? No? Doncs tenir controlat allò que cal fer. Tenir controlat allò que cal fer en els procediments, en les tasques de servei, en les tasques institucionals. Hi ha tot un conjunt d'activitat que cal tenir-ho controlat. Si no, els empleats públics acaben patint un cert estrès de no controlar allò que has de fer i que té de vegades uns terminis precursius. No? Tenir controlada la documentació és un altre repte, no? I després també poder gestionar la ubicuïtat, particularment en municipis petits en els que els alcaldes, regidors, tècnics treballen a temps parcial i, per tant, per exemple, secretaris que estan en tres ajuntaments, tècnics municipals que estan presencialment en l'ajuntament una tarda a la setmana, etc. Necessitem deslocalitzar d'alguna manera la seva funció per fer-la més efectiva. Per tant, necessitem, i això entra dins del que us comentava de metodologia, necessitem que hi hagi una responsabilitat, una responsabilització tant individual com col·lectiva de l'organització respecte a allò que cal fer, i cal molta coordinació interna. Estem parlant d'entitats que tenen unes plantilles reduïdes en el que la visió transversal predomina i també transversal i generalitzat també domina. És a dir, no hi ha gent especialitzada en una cosa i sectorialitzada, sinó que estem parlant d'una plantilla que presta el conjunt dels serveis i que se'l distribueixen d'una manera autònoma. Necessitem assumir una cosa que sembla mentida, però necessitem assumir que la documentació no és de qui la gestiona. Necessitem assumir que la documentació, l'expedient, l'hem de poder localitzar i conèixer quina és la seva situació amb independència de que la persona que gestiona aquell expedient, que és el responsable de llicències, hi sigui o no hi sigui. Per què? Perquè moltes vegades l'alcalde hi va a la tarda quan ell no hi és. Necessita poder accedir a la informació, necessita saber en quina situació es troba. I necessitem també
eliminar el format paper si volem tenir aquella visió d'ubiqüitat i poder introduir signatura electrònica i treballar amb suport digital. Això es desenvolupa en base a una sèrie d'instruments, ara no entraríem en el seu detall, que formen part d'una metodologia que es denomina metodologia ESET i que ens permet abordar aquest trànsit de la situació paper a una situació d'administració en suport digital. I fer això, i aquí és on insistim a l'hora de fer el desplegament del servei i de fer la implantació, el que vol dir és canviar la manera de treballar. I aquest és el repte important que abordem en el projecte, perquè el que necessitem, quan parlem de transformar digitalment, vol dir transformar la manera de treballar que tenen les persones en base a la utilització d'unes solucions tecnològiques, no podria ser d'una altra manera. I com us deia abans, fer-ho en un context en el que es vol aprofitar que hem de donar compliment a una legislació, però que el focus el posem en aquesta manera de treballar i en aquest canvi que volem introduir. ESET, com us deia, és una metodologia, no és una solució tecnològica. Per què l'adoptem? Per dos motius, bàsicament. No és l'únic mètode, però aquest està funcionant. Hi ha una sèrie d'ajuntaments que l'estan utilitzant de manera satisfactòria. No volem dir que no hi hagi altres solucions d'acostar-se cap a aquesta transformació en la manera de treballar, però aquesta és una i funciona. I a més, és una metodologia estàndard a nivell de país, promoguda i acordada conjuntament amb el Consorci OOC. Aquestes dues vessants són les que han fet que a l'hora de dissenyar el servei SetDiva decidíssim posar-nos-hi en base a aquesta metodologia. Pel que fa a la tecnologia, la Diputació disposa d'una solució de registre i de gestió d'expedients, Accede i Firmadoc, d'Aitos, i sobre aquesta plataforma és sobre la que estem construint tots els enllaços amb els projectes preexistents de la pròpia Diputació, que ja estava donant solució a gestió que ara ha d'adoptar-se des d'una perspectiva transversal, com és la gestió digital de la despesa o la integració amb el padró des de la perspectiva del registre, etc. Aquestes integracions, algunes ja estan desenvolupades i altres les haurem d'anar incorporant, això és un projecte de llarg recorregut, juntament amb les connexions en totes les solucions comunes de la plataforma de serveis del Consorci OOC, les facturacions electròniques, la tramitació interadministrativa, la tramitació envers el ciutadà, la solució de tauler electrònic, Enòtum i Arxiu, Via Oberta, tot això ho anem cosint perquè sigui gestionable directament des de la gestió d'expedient, des del gestor d'expedients. I després ja tenim localitzats temes que venen perquè quan hem començat a parlar amb els ajuntaments ja ens han començat a posar sobre la taula la necessitat d'incorporar nous elements al servei SetDiva. Per tant, al final, el servei SetDiva són un conjunt de serveis basats en una metodologia i en una solució tecnològica que dona resposta a la manera de treballar que aquesta metodologia incorpora. Moltes vegades hi ha hagut molts fracassos d'implantació, de gestió d'expedients, perquè passava a ser un projecte de tecnologia purament que entrava en la manera de fer sense prèviament haver assumit internament la necessitat de canviar aquesta manera de fer. Aquests serveis, com comentava, incorpora tot el conjunt d'integracions tant en l'àmbit del món AOC com de la pròpia Diputació, i com és lògic, el necessari suport a la gestió del canvi a base de formació, divulgació, comunicació, suport en la utilització dels serveis de la solució tecnològica, com no pot ser d'una altra manera, adaptació d'aquesta solució, això es fa en base a una prestació tecnològicament centralitzada, accessible a través d'internet, que vol dir que hi ha tot un conjunt de serveis lligats a la seguretat de la informació i a la protecció de dades que són assumits centralitzadament per la Diputació en relació a aquests ajuntaments. I també incorporem, per donar un servei integral, un suport en l'àmbit comunicatiu i relacional amb la ciutadania, perquè moltes vegades ens quedem en donar una solució, però
és una solució que està a la cerca del ciutadà que l'utilitzi i, per tant, necessitem aquí comunicar també que ja, això està disponible per tal de que sigui eficaç i eficient diem-ne, la inversió tant econòmica com en temps dels empleats públics i un suport funcional diem-ne, de caràcter transversal en tot el que afecta a l'administració digital. Impacte esperat, doncs, zero paper, seguir criteris comuns, no dependre de que una persona ara està de baixa per no trobar els documents que gestiona, eliminar el paper de les taules, signatura electrònica, els pòstits passen a desaparèixer, perquè aquí, com us deia abans, no estem parlant només del que és l'expedient i el procediment administratiu, estem parlant de com abordem que el treball de l'organització sigui digital. Hi ha moltes tasques que no formen part d'expedients. Bueno, aquí teniu tot un conjunt d'elements o d'algun impacte que considerem que podem assolir amb la implantació d'aquests serveis. Com ho estem fent? Bueno, doncs ho estem fent des del reconeixement a les persones que participen. Si estem parlant de que transformar digitalment vol dir canviar la manera de fer les persones les hem de posar al davant i aquí al darrere de tot això hi ha molta gent, alguns de la Diputació, altres de l'empresa que col·labora amb nosaltres, arxivers de la Diputació també, personal tècnic, etc., que estan participant i que d'alguna manera amb aquesta campanya de On està Wally identificàvem qui eren els que hi havia al darrere d'aquests serveis. D'una manera més formal, com en la introducció us comentava, hem constituït un comitè tècnic transversal entre el gabinet, la Direcció de Tecnologia i l'Oficina de Patrimoni Cultural, que són els responsables de la xarxa d'arxivers itinerants de la Diputació i que presten serveis a molts ajuntaments de fins a 10.000 habitants en el territori i que els necessitem tant pel coneixement que aporten com per tenir-los com aliats en aquest desplegament a nivell territorial. I que estan exercint una magnífica col·laboració. Amb aquests objectius, fer evolucionar el model, aquest model nosaltres sobre el model que inicialment havia establert AOC, ja l'hem fet una petita evolució, bàsicament en temes de gestió documental, que hem reportat a AOC perquè els models lògicament evolucionen, adequar la solució tecnològica en aquests serveis i també cohesionar el servei, que passa a ser un servei de gestió digital transversal a l'organització, amb aquells altres serveis que, com us comentava a l'inici, ja tenen una tradició a la casa, com per exemple serien els d'assistència en matèria econòmica o en matèria de padró. I això ho fem també en col·laboració amb altres unitats de la Diputació, la Direcció de Serveis de Formació, el Gabinet de Premsa i Comunicació, la Direcció de Serveis de Cooperació Local, Intervenció, i també amb l'AOC, per tots els treballs d'integració que comentàvem, i amb els Consells Comarcals, com ara també us comentaré, perquè en el procés d'implantació els estem incorporant perquè trobem que poden ser aliats en el territori per fer el desplegament. La implantació l'hem començat amb un conjunt d'11 ajuntaments pilot, que són els que teniu aquí i que sempre que tinc ocasió els agraeixo la seva col·laboració, perquè ser pilot vol dir que seràs el primer que ho tindràs, però també vol dir que seràs el primer que ho patiràs. I per tant, ells són els que estan d'alguna manera validant tant la metodologia com la solució, com la metodologia d'implantació. Ens estan ajudant a definir correctament com ho hem de fer d'aquí endavant. No? I això ens ha permès també, això són ajuntaments que tenen característiques i situacions diferents, n'hi ha alguns que ja estan utilitzant la metodologia ESET en el món paper, és a dir, han incorporat la manera de fer, però continuen treballant bàsicament en paper. N'hi ha d'altres que no tenien ni la metodologia. N'hi ha de diferents tamanys de població, que vol dir dimensions diferents organitzatives i problemàtiques d'implantació també diferents. I tot plegat ens ha permès abordar unes implantacions que en determinats casos les hem fet individuals, bàsicament els ajuntaments més grans, i en altres hem fet una implantació grupal, hem fet grups d'implantació, per tal de fer més productiu el desplegament i poder avançar més ràpidament, perquè, com us deia abans, pretenem oferir el servei, l'hem ofert, després ho comentaré, als 181 ajuntaments que no arriben a 5.000 habitants i a les 4 entitats municipals descentralitzades que hi ha en l'àmbit de Barcelona.
Per tant, aquest tema dels grups d'implantació ha estat clau també en el procés d'implantació per veure com podem incorporar una certa industrialització en un procés que bàsicament passa a ser molt artesanal. Definim uns equips impulsors, bueno, això és... tenim un disseny de procés d'implantació que és el que hem fet servir en el pilot amb una sèrie de sessions, una sèrie de controls, etc., que fruit del procés d'implantació de pilots modificarem per millorar-lo. Aquest és l'esquema que hem dissenyat en aquest moment. I aquí hi ha la gran pregunta, a qui afecta això? Clar, si estiguéssim parlant de que només afecta el procediment administratiu purament, etc., podríem restringir molt, però en el moment que comencem a dir que això afecta també a les tasques de la brigada municipal, perquè l'alcalde diu que ha trobat que hi ha un fanal que no té llum, doncs resulta que comences a incorporar gent en el que seria la implantació del registre. Moltes vegades els arquitectes que tenen molts d'aquests petits ajuntaments, especialment els més petits, que hi van una tarda o van a demanda de vegades, doncs ells diuen que ells no participen en el procediment. Dius, bueno, però fas un informe en el procés de la llicència i això és participar en el procediment, no? Tot això fa que al final la implantació apliqui gairebé a tothom. Qui està en el registre, el personal que participa purament en el procediment, els que fan informes, els que fan propostes, qui valida factures, qui fa les notificacions, tots aquests han de saber, han d'estar imbuïts de la metodologia transversal i han de saber com funciona la solució. Lògicament també els electes, en la mesura que molts d'ells també participen autoritzant els seus expedients, i també tenim personal que ve d'altres organitzacions, particularment en ajuntaments petits. Hi ha tasques que s'integren en els expedients municipals que són realitzades per personal extern, ja sigui de consells comarcals o personal contractat. I aquí també ens està servint els pilots per veure quina manera els hem d'incorporar en el procés. Aquí teniu algunes imatges d'aquests processos, a l'Alt Penedès, a la Torre de Claramunt, que ara ja no sé localitzar. I hem fet alguna fotografia de fase intermitja, això de com estava alguna taula abans de començar i com a l'etapa intermitja, d'alguna manera, la cosa estava més endreçada. Hem definit unes condicions d'accés en les que quedi clar quines són les actuacions que per la posada a disposició realitzarà la Diputació i quins són els compromisos que assumeixen els ajuntaments destinataris del servei per tal de poder-lo utilitzar. I l'acceptació d'aquestes condicions són condició també, valga la redundància, per presentar la sol·licitud en aquest recurs. Unes condicions d'accés que això no ho diuen, però que és l'element imprescindible. Necessitem vinculació i compromís amb el canvi i necessitem un lideratge des del punt més alt de la corporació, tant des de la perspectiva política com, diguem-ne, tecnocràtica, si voleu. En el moment en què tenim algun ajuntament en què l'alcalde pensi que això no va amb ell o que el secretari digui bueno, ja m'ho direu com acaba, això no triomfarà, perquè són dos elements capdals d'una organització i molt més d'un petit ajuntament. Aquí he volgut significar a nivell de compromís doncs un ajuntament que va dir com que estem de formació per un tema que afecta a tots, tanquem l'ajuntament, ho anunciem al web, ho anunciem amb antelació i aquell dia al matí pengem a la porta que estem formant-nos per la transformació digital. Bueno, això és una mostra de compromís, perquè costa molt tancar el servei, tancar el registre, tancar l'atenció ciutadana. No? I aquí us hi he posat condicions dels criteris que utilitzarem per prioritzar el desplegament, que van en funció doncs, de la població, d'ajuntaments si comparteixen secretaria intervenció, per la salut mental diana dels secretaris interventors, perquè no tinguin un sistema en un dels ajuntaments i en l'altre en tinguin un altre, si podem els ajuntaments també podrem ser més productius en el desplegament si els utilitzem els dos. Com us deia, diversos elements de priorització. I també la col·laboració amb els consells. Els consells els hem incorporat en aquesta fase d'implantació dels pilotatges
per tal d'analitzar, cada cas serà un tema que haurem d'estudiar, de quina manera, prèvia voluntat, lògicament, del Consell, els podem incorporar en aquest desplegament, perquè, com us deia, tenim un recorregut molt llarg i necessitem guanyar camí quan abans millor. Hem creat una comunitat virtual dels serveis, està incipient, i el que s'ha fet ha sigut obrir el servei a través del catàleg de serveis de la Diputació de Barcelona, que és una eina que tots els ajuntaments coneixen abastament perquè ja té una llarga tradició, i allà és on hem incorporat el servei SetDiva en el catàleg vigent. Ha sigut el primer cop que a meitat d'exercici el catàleg s'ha modificat per incorporar un nou recurs. I el que us puc dir és que dijous acaba el termini de presentació, i en aquest moment, bueno, ahir a migdia teníem 95 sol·licituds que sabem segur que ens arribaran, perquè ja estan 88 presentades i 7 que veiem per la plataforma que estan en procés d'esborrany. Per tant, aquí tenim un repte molt important, per això les referències que jo feia abans a la col·laboració amb els consells comarcals, a la cerca de recursos, per tal de poder fer aquest desplegament amb el menor temps possible. I una mica això és el que pretenia donar-vos com una visió general d'en què consisteixen aquests serveis, en quin moment es troben, i no sé, quedaria a la vostra disposició per si teniu algun dubte, ara o després aquí a peu dret, perquè jo encara m'hi estaré una estona. Moltes gràcies per la vostra atenció.